Gràcies per seguir aquí, el que encara s'hi trobi. Nosaltres hem tornat degut a un problema tècnic que creiem que està més que resolt i que, per altra banda, també aprofitem per comentar a col·lació una mica i fent referència al nivell del producte, no? Efectivament, aquest és un joc Assassin's Creed que té un nivell espectacular. Hi havia qui deia que, ostres, que era una llàstima veure'l a un nivell inferior, no? Jo crec que al final aquí el que sempre hem volgut fer primar és el contingut, tant quan parlem de veu com quan juguem del que se'n deriva. Tots al final des de casa podeu jugar a Assassin's Creed si ho voleu. Per tant, que matem amb 360 en cap moment ha de restar-li experiència, tot el contrari, no? Al final mantenir-nos fidels i sobretot assegurar que la latència i que l'emissió es produeix en condicions òptimes. Reprenem en aquesta sessió de Gamifying Education, donem la benvinguda als que esteu aquí. Serà cada dilluns una horeta on acompanyarem a través de la ludificació de l'aprenentatge algunes de les qüestions més interessants. Les treballarem habitualment a través d'aquest joc que és un dels meus preferits. I en aquests moments ens trobem molt a propet de la zona de Beòquia, que a més, durant totes aquestes sessions anirem parlant també de tota la història d'Assassins, de tots els volums, perquè realment gairebé és l'únic joc que hem vingut dedicant-nos durant aquests últims anys, i la meva intenció era veure una mica ara quines de les qüestions que tenim a prop podíem portar a terme. D'acord, ens dirigirem aquí i mentre ho fem, a més, com podeu observar la línia de continuïtat del temps, tenim diferents interrogants. Després anirem al lloc que hem marcat, però m'interessa també una mica poder... He sigut una gran defensora animalista, per això hi ha escenes del joc que em resulten verdaderament incòmodes, però a més, el que més m'apassiona de tot plegat és que hi ha països com Canadà que sí que fan molt partíceps els seus animals del dia a dia de la quotidianitat professional i això no els impedeix ser igualment molt productius, no? I aquesta per mi és una de les principals qüestions per les que d'alguna manera també vaig decidir activar aquesta consultora. No només treballar el contingut en les àrees a les que en tinc expertesa a la manera que entenc, sinó a més també, per què no, fer-ho de la manera que ho entenc i amb qui ho entenc, no? Que això al final és el més important. Estem a una zona d'esculls, que també ens evoca aquesta part poètica i romàntica de quan les situacions queden als esculls de la platja. Aquí ella us saluda, si la podeu escoltar. A veure. Aquí tindrem una clara situació, una absoluta situació de desolació, que és una zona cremada, que ens dona per veure contrastos que si no probablement d'una altra manera ens seria molt difícil de veure. Aquest també és un resultat de la ludificació de l'aprenentatge, és a dir, quan d'alguna manera pretenem existeixin preses d'iniciatives que d'una altra manera serien difícils de produir-se, no? Per tant, hem de distingir l'aprenentatge basat en joc, és a dir, la gamificació de l'aprenentatge que no involucra a l'estudiant, no involucra el perfil professional, perquè al final és una àrea que es pot ampliar. Sembla ser que se m'indica que tornem a tenir problemes de connexió. Sembla ser que tornem a tenir problemes d'imatge. D'acord, aproximadament portem uns 4 minuts en aquest vídeo, més l'estona de l'anterior. Si us sembla, farem una cosa. Mentre s'acaba de desenvolupar l'assumpte tècnic i intentem acabar de fer els retocs pertinents, simplement m'agradaria, i estava fent reflexió només això, però m'agradaria que fos el tema principal o el tema troncal respecte a la gamificació que poguéssim veure avui en aquesta primera sessió. I és quan jo parlava una mica de la diferència entre l'aprenentatge basat en jocs, és a dir, quan es produeix la gamificació i no s'involucra qui a l'altra banda, de les iniciatives que d'alguna manera parteixen d'allò que estem fent.
I allà és on, d'alguna manera, entra des de la creació, entra des del joc fins i tot de jocs que ja et conviden a la creació, i un d'ells, per exemple, molt conegut és el Minecraft, que des de la comunitat gaming.cat, de fet, hi ha sectors que hi juguen i que doncs, també és un joc interessant, que no hi he entrat encara. I després, per altra banda, tenim aquests jocs que d'alguna manera t'incentiven, com per exemple el que ara mateix no podeu veure i només m'escoltareu a mi i no està en imatge, que és aquest Assassin's Creed, d'aquesta edició i col·lecció llarga que anirem veient, i d'altres que d'alguna manera doncs, activen aquesta agenda de l'aprenentatge que està inclosa dins del propi joc. I un, per exemple, també molt factible, que el podeu trobar des del telèfon mòbil, és l'Angry Birds. Va néixer ja fa molt temps i d'alguna manera també pretén accelerar aquests rols. Si us sembla, ho deixem aquí perquè tenim problemes amb la connexió. Aquests 2 vídeos els trobareu pujats a YouTube, al canal de la consultora, i a més podreu revisar-los a la mesura que la imatge estigui operativa per a subscriptors des del canal de Twitch. Recordeu que demà tenim entrevista a les 9 del vespre a través del canal de YouTube amb l'Esteve Camps, una entrevista que versarà sobre tecnologia i comunicació, i a vosaltres us esperem. Moltes gràcies per la vostra fidelitat. Seguirem millorant el contingut sempre a la vostra disposició. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta primera sessió de Gamifying Education. Gràcies.